dat Amerikaners van branden. Als een Joan normaal meent, normaal kreden, per een nauw. En we zijn branden, aan branden hebben we goed, een man nam. Ze hebben perdut een paar. Ze hebben die jongens die pushen de different manieren dan anders. Voilà. Maar we hebben de koe is automatisch. Als een rasetje ze die gambola. Maar het is per soort in navigat ze die van automatisch de veteren pa. Zo'n banners. Ze damen een botelje. Een versalso, per si veren. Vaig anar a una fàbrica Montull de 26 anys i ja quan ja tenia feina perquè ja anava a vendre, però la dona era la que feia sort i ja li ajudava amb fugides a feina. I la mama se va morir i per anar a una altra fàbrica vaig dir, au, au, me'n vaig cap a la nostra. I la dona que ja m'ho deia. Si eren tots dos, no, m'aniria molt millor. A plaça, hi vaig anar sempre. Feia de pagès i de jornalers. Ja preparava les cases de la dona, les hores que no tenia feina, allà. I la dona allà va, ho acabava d'arreglar. I nosaltres vam partir a anar a vendre quan se venia de Montserrat Avenides. I de les Avenides mos enviaren a plaça de Pedro Grau. I de la plaça de Pedro Grau mos enviaren a el mercat. M'aixecava a les 4, mos anàvem a vendre en el mercat i en tornant m'aturava amb un tuiri a fer jornal. L'amo no me deia res. Ja feia la feina més o menys que tocava i no me deia si me parlava una hora o si me parlava una altra. Perquè hi havia molt de dies que feia dos jornals. Ara cuirem un parell de prebes. Prebes, els prebes blancs per fer trampó. I aquests també són italians. També per fer trampó. N'hi ha que els agrada més el blanc i altres els agrada més el negre. Jo, com tal de no petit talent, me va bé tot. I aquí hi ha tres de covens. I en sol trampó mos hi agraden altres un prebó, covent. I aquí hi ha les carabasses. I allà hi ha un trosset de mongeta per la casa. I aquí hi tenc uns sols de queixes que se diuen de coi al boig. I aquí hi tenc uns sols de prebé blau, d'aquests prebé de torre que diuen. Ja no en queden de pagesos. La feina del camp han de sofrir molt per fer-la. Molt. Per això veu la suada que duc. Hi ha de dur un moixador i sempre seguit has de torxa. No se valora. La feina del camp està molt mal pagada, no se valora. S'ofreixen molt i has de fer molta feina per fer del pes.
no padre so. Je prava de sha, già ten tres fills, a va a dos fills i un fillo, i chat de stres, valen sobre dos. Ja, n'estic content.